Sant Llorenç del Mont o monestir de Sant Llorenç de Sous. Fou una abadia benedictina de l'antic comtat de Besalú, dins els límits del bisbat de Girona i situada a l'extrem més meridional de l'actual terme municipal d'Albanyà. Les seves ruïnes es troben en el Pla de Sous a 855 metres d'alçada, a la falda de la muntanya del Mont. Fou centre del poble de Sous, actualment deshabitat, pertanyent a l'antic municipi garrotxí de Bassegoda, que fou incorporat a 1988 al d'Albanyà i per tant a la comarca de l'Alt Empordà. La primera referència documental que tenim de Sant Llorenç del Mont és de l'any 871 i es troba en un precepte del monarca carolingi Carles el Calb, en el qual es fa referència que existeix una petita cel·la a la muntanya del Mont que depèn del monestir de Sant Aniol d'Agulla. Una cel·la monàstica que hauria consistir en una esglesiola o una ermita i una habitació on viuria el monjo encarregat del seu manteniment. Aquesta dependència es va mantenir fins l'any 922, quan el monestir de Sant Aniol és abandonat per la seva comunitat, la qual sembla que es va instal·lar a Sous. De fet, les intervencions arqueològiques han permès constatar l'existència d'una petita esglesiola just sota l'actual absidiola sud, que cal relacionar amb aquesta etapa. Després d'un període en el que estigué vinculat a la seu episcopal gironina, el monestir es constituí com a comunitat independent a partir de l'any 1003, sota la regla de Sant Benet. Durant aquesta nova etapa va gaudir de la protecció dels comtes de Besalú primer i del Casal de Barcelona després, que li feren nombroses donacions. Gràcies a això, la comunitat va assolir una bona situació econòmica que li va permetre engegar una primera ampliació de les seves dependències, que cal datar a la primera meitat del segle XI. Aquí, situats en el nàrtex, ens trobem entrant a on es va construir la primera fase. Una gran església d'estil romànic i planta basilical, amb 3 naus coronades amb absis semicirculars i cobertes amb voltes de pedra. Poc temps després, també es va bastir un porxo rectangular als peus de la basílica, al qual s'hi accedia per una porta oberta al mur meridional. De la mateixa època és una dependència rectangular de 80 metres quadrats que hauria servir com a habitació dels monjos. Pertany estilísticament al romànic llombard del segle XI. La nau central comunicava amb les laterals a través de 3 arcs formers de mig punt que descansaven sobre grans pilastres sense decoració, les quals suportaven les voltes de quart de cercle a les laterals i segurament de canó a la central. Els absis estan decorats per la part exterior amb arcs cecs i faixes llombardes, que després veurem, i en l'interior amb fornícules entre semicolumnes i capitells. El central té 3 finestres de mig punt i els laterals només una. Sota el presbiteri hi ha una petita cripta. D'aquesta església es conserva completa la capçalera, la porta principal sense decoració i un dels laterals fins l'arrencada de la volta de la nau central. Davant de la porta, situada a ponent, hi havia un atri, del qual només es conserva part d'un mur. Ja entrat al segle XIII, s'inicia una segona ampliació, que va acabar donant al conjunt monàstic la seva actual fesomia. La porta que comunicava l'església amb el claustre és el mur meridional d'aquella. Del claustre, que tenia planta irregular, segurament per adaptar-se a la topografia del terreny, només en resta la galeria adossada a l'església. Aquesta galeria està coberta amb volta de quart de cercle i té finestral de mig punt. Les fotografies antigues que s'han conservat indiquen que les altres galeries tenien coberta l'embigat de fusta inclinada
i arcs de mig punt que descansaven sobre columnes distribuïdes en un sol rengle, tot datable en el segle XII. Els capitells estaven decorats amb motius vegetals i els que no foren robats es conserven en el Museu d'Art de Girona i en el Museu Arqueològic Comarcal de Banyoles. Verdaguer encara va poder veure una part del claustre dempeus el 1884. Alhora es van ampliar les estructures que envoltaven el nou claustre, amb noves edificacions als costats de llevant i de ponent. Així és que, entre el segle XIII i la primera meitat del XIV, el monestir de Sant Llorenç va assolir el seu moment de màxima expansió i prosperitat. Almenys des de 1222 el monestir de Sous tenia culte particular a la imatge de la Mare de Déu del Món. La difusió de la devoció impulsà l'abat Bernat, en els anys 1311 al 18, a construir l'actual santuari al cim de la muntanya, el qual fou traslladada. Aquest santuari, però, va enfrontar de seguida l'abat amb el bisbe de Girona, llavors Guillem de Vilamarí, pel seu control. El 1319 s'arribà a un conveni que deixà en mans de l'abat l'administració del santuari, mentre que el bisbe hi retenia el dret de visitació, la jurisdicció i un cens anual. Al segle XIV era una comunitat pròspera però petita, formada a l'any 1332 per 8 monjos. Al segle XV la decadència s'accentuà, amb una comunitat que arribà a tenir només 2 monjos al 1438, i amb greus dificultats econòmiques per la disminució progressiva de les rendes. Les causes d'aquesta decadència cal emmarcar-les en la profunda crisi que va patir Catalunya a l'època del Baix Medieval, a causa d'inacabables guerres i de l'epidèmia de la pesta. La situació fou agreujada pels forts terratrèmols que es deixaren sentir, sobretot en aquesta zona, entre els anys 1427 i fins al 34, que afectaren els edificis i arruïnaren l'església i algunes de les altres construccions fins al punt que motivaren el trasllat de l'altar major al claustre. La volta de canó de l'església es va esfondrar el 1432. Ja en el segle XVI es reconstruïren parcialment els edificis. L'abat, Francesc Albanell, intentà restaurar el monestir amb l'establiment de 4 capellanies o beneficis, però el deteriorament ja fou imparable. El 1592, d'acord amb el desig del monarca de potenciar els monestirs més poblats, el papa Climent VIII en decretà la supressió i l'annexionà al monestir de Sant Pere de Besalú. La supressió, però, no es féu efectiva fins la mort del darrer abat, Jaume Coll, el 1605. A partir d'aleshores esdevingué una simple parròquia rural del poble de masies disperses de Sous. La ruïna de l'església, definitivament abandonada al segle XVIII, obligà a condicionar el nou temple parroquial de Sant Llorenç de Sous, en el que havia estat la sala capitular del monestir, que fou consagrat al 1829. Des de mitjans del segle XIX, les restes del monestir serviren d'estable d'animals i magatzem d'eines agrícoles. Jacint Verdaguer visità les ruïnes del monestir durant la seva estada al món a l'estiu de 1884, amb motiu de la festa major del poble de Sous, i en publicar les impressions aquell mateix any. En el moment en què estem sortint de tot el conjunt cap a la muralla exterior, ens fixem que en el cel, curiosament, les esteles dels avions han format una enorme creu marcant tota la zona del món. Curiós.
Tot aquest conjunt, abandonat des de la Guerra Civil, el 1936, va anar passant fins a l'any 1984, que va ser l'inici de les obres de restauració. Es va començar amb camps de treball puntuals, amb feines de desbrossament, i es va començar la restauració de la coberta de l'antiga parròquia de Sous. Posteriorment, es van iniciar treballs de desenrunament i restauració de les restes arquitectòniques que els esmentats camps de treball posaven al descobert. A partir del 2007, mitjançant un conveni amb el Bisbat de Girona i la Diputació, es va reemprendre les tasques de restauració i consolidació, amb la clara voluntat d'adequar el conjunt i fer-lo accessible al públic. L'any 2002 es va finalitzar la intervenció a la zona de l'església romànica. Posteriorment es va intervenir el claustre per assegurar-ne el teulat i permetre la visita. Finalment, el darrer projecte realitzat ha estat la intervenció de l'antiga rectoria amb la finalitat de recuperar l'antic dormitori dels monjos i, de fet, tota aquesta àrea s'ha restaurat conservant l'antiga església parroquial i transformant l'antic dormitori comunitari en un espai polivalent. Bé, i fins aquí hem arribat a aquesta visita al monestir de Sant Llorenç del Munt o de Sant Llorenç de Sous. Se'n deia més de Sous per diferenciar-lo de Sant Llorenç del Munt, allà a Terrassa. Però bé, he intentat explicar-vos la història, amb el recull de tot el que he trobat sobre el tema i recomanar-vos la visita a aquest lloc. És un lloc per tots els públics i després d'aquest monestir, aquí a la vora, a sobre, més amunt, tenim el Santuari del Mont. Un lloc on podeu continuar la visita, un lloc també amb molta història i amb unes vistes increïbles sobre la comarca.